tarda. Abans que es consolidin aquests crits, encara immerescuts, diguem-ne, no és el millor context per fer un discurs llarg, cosa que a mi em costa no fer-lo, vull dir, un discurs llarg. Per tant, intentaré ser conscients del context en el que estem, a l'aire lliure, a ple sol, després d'un dinar, i intento fer una reflexió breu. Abans de pujar he tingut l'ocasió de parlar amb alguns de vosaltres. Un d'ells era l'alcalde de Pardines, que està per aquí darrere meu, perquè és un dels que ha rebut l'insígnia, aquest que saluda amb la mà alta, que em deia, però com ho resistirem això? No ho podrem resistir gaire més temps? Els ajuntaments, el patiment a l'hora d'administrar, l'administració local, els ciutadans, com ho farem? I també parlava amb una senyora que no coneixia de res, que m'ha dit que es diu Joaquima, no sé si hi és o no hi és, no ha dinat amb nosaltres, sinó que passava per aquí al costat, que m'ha dit que intenta tirar endavant cada dia una hamburgueseria, un bar, i que ahir va constatar que havia punxat molt, que havia sigut un molt mal dia i que havia sortit a donar una volta pels carrers del seu barri, a parlar amb altres comerciants i que ho veien amb molta preocupació i amb molta angoixa. De fet, aquests sentiments aquests dies ens dominen a tots, també d'altres que estaven molt animats. Ho explico, aquest contrast, perquè em sembla que una mica dibuixa aquesta barreja de sentiments que tots tenim aquests dies. D'una banda, estem molt preocupats, i no estar preocupats per la situació econòmica i social del país seria d'una irresponsabilitat terrible. Per tant, és lògic que estiguem preocupats, és bo que estiguem preocupats perquè vol dir que entenem quina és la situació del país. De l'altra, estem molt animats, perquè tenim la percepció, tenim la certesa, tenim el convenciment de que per primera vegada en molt de temps, potser en segles, el futur del nostre país està a les nostres mans i som nosaltres qui el podem decidir. Aquests sentiments de preocupació, d'inquietud, d'esperança, d'ànim, es barregen i haurem d'aprendre, o hem après, i haurem d'aprendre també en el futur, a administrar-los. Administrar-los adequadament, administrar-los en relació amb la gent que se'ns atansa i que ens expressa la seva preocupació, la seva esperança, la seva pressa, la seva incertesa, i haurem de trobar la manera d'adreçar-nos a tots ells i convèncer-los a tots ells. Fa una mica més d'estona, no durant el dinar, sinó prèviament, parlant amb una periodista que, a més, no sé si està aquí o no, tampoc, una periodista que havia sigut alumna meva a la Universitat Autònoma, em deia, hi ha molta gent que està preocupada per la seva vida quotidiana, per la seva quotidianitat, i que li costa molt d'entendre que el seu problema personal, el seu problema familiar, el seu problema més proper, el que sent de forma més propera, és un problema que està inevitablement lligat, inseparablement lligat amb el context general del país, amb la qüestió dels pressupostos. Em deia, hi ha gent que no entén que la qüestió dels pressupostos condiciona el dia a dia de la vida de tots nosaltres. Doncs potser aquesta és una de les nostres responsabilitats. Molts dels nostres conciutadans tenen la percepció que estan posats dins d'un laberint on és difícil discernir la sortida. Nosaltres tenim la certesa que aquest laberint el vivim des de dins, però que també tenim prou alçada, que podem agafar prou alçada com per mirar-nos el laberint des de dalt i, per tant, veure'n el conjunt de l'espai, dels camins, de les sortides. I potser una de les nostres responsabilitats està precisament en això, en cosir les preocupacions individuals de cada un dels nostres alcaldes, dels nostres periodistes, dels nostres comerciants, dels nostres aturats, cosir aquesta preocupació a l'evolució del conjunt del país. Fer-los i entendre que la solució als seus problemes personals, als seus problemes familiars, és una solució que està indestriablement lligada al conjunt del país. Perquè només si som capaços de trobar aquest lligam profund, només si som capaços de cosir íntimament la sort de cada un de nosaltres a la sort del conjunt de la nostra societat, serem capaços de construir aquesta majoria social i política que ens és indispensable per resoldre els problemes de cada un dels nostres conciutadans. Els problemes dels nostres conciutadans poden ser viscuts de forma individual, però la solució d'aquests problemes
només arribarà de forma col·lectiva. Només si som capaços de traduir les angoixes i les incerteses de cada un dels nostres en un discurs de majories, en un discurs adreçat a la majoria de la nostra societat, en un discurs que volem adreçar als nostres aturats, als nostres treballadors, als nostres empresaris, als nostres autònoms, als nostres comerciants, als nostres estudiants, als nostres jubilats. Només si som capaços de construir aquest discurs de majories serem capaços de resoldre els problemes de cada un dels nostres. Perquè la fortalesa d'aquest país està en la seva gent, la fortalesa econòmica, cultural, social, política d'aquest país està en la seva gent, en la majoria de la seva gent. És amb la majoria de la seva gent que podem acumular les forces necessàries per resoldre les incerteses i les inquietuds del present i del futur. És amb la força de tots, posada al servei de les necessitats de cadascun, que esperem resoldre aquestes necessitats. És amb la força de tots perquè tenim la sort de que un país no és el consell d'administració d'una empresa. A un país no mana qui més diners té ni qui té més mitjans de comunicació. A un país acaba manant qui té el suport de la majoria de la gent. Potser no guanyarem la partida en l'àmbit de les entitats financeres, o amb tota certesa no la guanyarem. Potser no guanyarem la partida en l'àmbit dels mitjans de comunicació i gairebé amb tota certesa no la guanyarem. Però també és evident que malgrat tot, malgrat tots els malgrats, malgrat totes les dificultats, malgrat que sempre ens toca obrir camí i anar a l'avantguarda del procés i al mateix temps estar sempre pendent de no deixar-nos ningú pel camí i per tant que ens toquen tots els papers de l'AUCA, els dels que obren camí i els que no es deixen a ningú i per tant ens toca estar al davant i al darrere i al costat pendent de no perdre ningú en aquest procés. Malgrat totes aquestes dificultats també és evident que el nostre discurs cada vegada arriba més gent, que el nostre discurs cada vegada construeix més majories, que el nostre discurs alinea el conjunt de la nostra societat. Passa en tots els àmbits, en l'àmbit democràtic, del dret a decidir, de la consulta, del referèndum, de la democràcia, del dret internacional, de l'economia, del teixit productiu, dels pressupostos. I per tant, és evident que, mancats de molts recursos econòmics, financers, mediàtics, tot i així, som capaços de construir un discurs que és un discurs guanyador. Aquesta és la nostra esperança, aquesta la nostra fortalesa, la majoria del nostre país, la gent del nostre país. I per tant és amb ells a qui apel·lem, és a ells a qui demanem, és a ells a qui preguem, és a ells a qui exigim el seu compromís quotidià, al costat del nostre entès en el sentit més ample de l'expressió, perquè és aquest compromís quotidià, és aquest compromís que no renunciarà mai a trobar una sortida que sigui definitiva per resoldre els problemes dels nostres conciutadans, per resoldre el conjunt dels problemes dels nostres conciutadans. És amb aquesta apel·lació que estem segurs que la victòria no només és possible, sinó que és segura i que cada dia tenim més raó i que aquesta raó resulta més evident. I si som capaços de portar aquest discurs que fem quan parlem de pressupostos, som capaços de traslladar-lo a la pell, al cor, a l'ànima de cada un dels nostres veïns, dels nostres amics, dels nostres companys, dels nostres parents, de la gent que viu a prop nostre o que treballa amb nosaltres o que al costat nostre busca feina. Si som capaços de portar aquest discurs a la pell de la nostra gent, segur que guanyarem i que aquests moments que intuïm que poden ser decisius, els farem decisius i construirem un país que ens garanteixi el nostre present i que garanteixi el futur de molts dels nostres fills, de molts dels nostres nets que avui passegen aquí entre nosaltres i que ens permeten intuir la grandesa de l'eternitat. Moltes gràcies.